Addio Bravemunde. Io mi senti difensore. Est-ce que me puedes dire quin es le point en commun entre un acteur américain, un patron italien et un artiste suïsso? Anem, aves pas d'idea? E bé, malgrat les aparències, aquelles tres persones han el mateix gustat. Se dis un tutoi, Fabre, le forgeron. Quin bella fa que són uns gustals. Són presents en cada part de la nostra vida. Los emplegam al cada su, ma llevat que són un poc complicats o un poc misarels, no hi demanden pas mai d'un pot d'un vent. E quin pecat. Quin pecat, estimats amics, per mi que és tan ben interessant de ne saber de mai sus això, espero que ell, per astre, sóc aquí per us ajudar a recuperar aquest banco. Primer, cal saber que la major part dels nostres citats daten pas del segle XIII. Avant aquell període, el món portava el que se diu un nu de baptisme, és a dir, el nu d'un sant o d'un màrtir que era imposat per el calendrier cristià. E dunque il mondo si diceva Pere, sua, Maddalena, e se sapeva di chi si parlava, proprio che il mondo viveva in un villaggio, e dunque si sapeva che Pere era il figlio di Martì, e se gli aveva indotto, e beh, il mondo parlava di un dettaglio fisico o di una località, e tutti sapevano che Mario l'Aglese, che viveva a costare l'Aglese, era pas Mario del Pù, che viveva a costare del Pù. Mais le problème, c'est que ce type d'organisation, eh bien, il ne peut pas fonctionner lorsque les villes deviennent de plus en plus grandes. Parce qu'on ne sait plus de quel Martin on est en train de parler, on ne sait plus de quel Jeanne on est en train de parler. La pizzuno, ma ni un centenar, è trop complicat. Espera que, pau a pau, eh bien, s'est passat d'un nu de baptisme à un nu d'hostal. És a dire, un nu que se podia transmettre et que cambiava pas d'une génération à l'autre. Et en réalité, eh bien, c'est ce nom-là qu'aujourd'hui nous avons conservé. És una aventura passionnante de cabussar in l'estudi des nuds d'hostals occitans, perché in realitat un nud d'hostal és una porta. És una porta sulla cultura, sulla condizione sociale e sulla lingua, perché un nud d'hostal vol tot su dire chi con. Bon, per malastre, aquella significació s'ha un poc perduda amb el temps de la francisació e hi havia des mondi que porten una città e che hanno un po' oblidat ce che voglio dire. E è spiegat perché nud d'hostal vuol dire força del mondo e di tutto ciò che è all'intorno. Per esempio, hi ha tot ple de nuds que se riferiscono alla natura del país. Un bartès, que és la persona que viu dins un parto, és a dir, un indret que és ple de plantes i d'arbres. La fou, que vivia probable al centre del vilatge, on hi havia la fou. El bosquer, que demorava a costat d'un piccolo bosc, que se diu un bosquer en lingua nostra. Costa, o la costa, che era l'escai del mondo che demoravano alla radio un camí che montava, no costa, a tal come la val, del val, e mai del mu, che abbiamo pas essere tan lent, del val, del mu, de tot ce que montava a val. Hi ha també tot un funt de noms que són liats a la professió o l'origine social del món. Me pensi per exemple al nom força conegut de tessaire. Un tessaire en occità és una persona que s'ocupa de l'estoffa, del tissu, e que vallet també de mot en francès com tesser, de segur, ma també tissier, tessier, texier, le texier, e que existís també en espanyol, tejedor, e mai en anglès, weaver. E de fals, coneixes també una actriz que se sona a tal, Sigourney Weaver, en occità seria Sigourney Tessaire. Ma cal pas d'oblidar a pau tot els noms que són liats a la condició física del món, perquè de segur és la causa que se veia mai. I per exemple, una persona que se diu Raphaël Bru, en francès Raphaël Brun, era pas una persona que se diu Raphaël Pichon, Raphaël Pichon, que és una persona que és pas d'una talla bella. E se podria parlar també de tots els noms que són liats a la família, com per exemple nebot, le neveu, cosí, le cousin, bessou, le jumeau. Mais bon, pour ça, il faudrait aussi connaître le vocabulaire de la famille. Et à quoi? Et j'ai une autre fois.